gracias. Bon aplaudiment. Va, va. Gràcies per aquests crits. Entusiastes, benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i estimo tant la meva terra que l'ordinador, en comptes de tenir-hi connectat un ratolí, hi tinc un ruc català. Ben viu. Els que no venen precisament a fer el ruc, sinó a endur-se el nostre porquet, són aquests tres autèntics animals. Passeu cap aquí! Bé, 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 bé. Ai! Un cop més he de presentar el Joan Manuel Paños. Hola, Joan Manuel. Què tal? Doncs bé, el Joan Manuel és mestre de primària, us recordo. Aquest és el seu 19è programa i du 4.275 euros guanyats. Vol ser el professor més ric de la seva escola, per això fa hores extres concursant al Gran Dictat. No portaràs xuletes, no? Hòstia, no. Val. No, tampoc, eh? El Sergi tampoc. Mira, que us presento el Sergi, perquè un cop més també el Sergi Pérez torna al Gran Dictat, 4 programes, aquest és el teu quart, i 535 euros. Aquests ja són teus. Molt bé. El Sergi Pérez ve de Sabadell, també és mestre com el Joan Manuel, comparteix el mateix signe del zodíac, tots dos són peixos, i també és calb, com el Joan Manuel, però porta perruca. I, finalment, he de presentar-vos al Jordi González, de Vilafranca del Penedès. Benvingut. Hola, bones. Hola, una cara nova. El Jordi, músic i informàtic. Com que ets informàtic, si en algun moment del programa et quedes bloquejat, et recorda que has de sortir i tornar a entrar. Recorda-ho, això. Sempre va bé. I us explicaré que el Jordi toca el piano, toca la guitarra, toca també la flauta dolça, dirigeix cors de música, canta veneres i, per rematar-ho, du tatuat un pentagrama en una part ben concreta del seu cos. Ens pots confessar on? Ens pots ensenyar on? També. Però si voleu, sí. Sí, home, i tant. Us ho puc ensenyar. Sí, voleu? Voleu que us l'ensenyi? Va, sí. El tatuatge, eh? Vull dir... Està aquí, està aquí. El platé, ell. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Un lloc discret, un lloc discret. Però per què te'l tatues? Me faré un tatuatge, me'l fotré al clatell, però si no el veus. Igual. Ja. Jo ja sé que hi és. Ja, això sí, te l'has de mirar amb retrovisor una mica. La gent fa coses ben rares amb els tatuatges. Aquí teniu un fan meu, no sé si podem veure la fotografia, guaita, s'està tatuant unes ulleres. Fixa't si és fan meu, crec que faré el mateix. Ostres. No sé si podem veure una foto de més a prop. Guaita-la. Verge sant. Amb unes ulleres tatuades, la gent està boja. Crec que faré el mateix, així no les perdré mai. Que és un dels grans problemes que tinc. Doncs Jordi, Sergi i Joan Manuel, avui al Gran Dictat esteu jugant per endur-vos un pot de 6.240 euros. Arriba el moment de començar a jugar i ho farem amb l'altra definició. Per tant, 12 definicions que tinc aquí darrere d'aquesta fitxa. La primera diu: apèndix de la mà que ensenyes al conductor que et toca el clàxon si vas un pèl lent, amb la D, 3 lletres. Jordi. Dos. Dos. No és cap apèndix de la mà, dos. Dit. Manuel. Dit. Dit. Dit, dit, dit. Jordi, però que m'escoltes? Sí, sí, t'escolto, t'escolto. Va, estem més atents. Diu: calculadora ecològica que utilitza boletes per estalviar energia elèctrica, amb la A, 4 lletres. Joan Manuel. Àbac. Àbac, correcte. Agafar un peix traient-lo de l'aigua, com faig jo de nit sempre que tiro la canya, amb la P, 6 lletres. Sergi. Pescar. Pescar, tu també ho fas, eh? Sí. Pesques de nit, molt bé. Que no té fonament lògic, com la ràbia que té el roncero quan veu un culer, amb la I, 10 lletres. Jordi. Irracional. Irracional, correcte. Títol de postgrau que també donen a qui sap muntar el vaixell pirata del Playmobil, amb la M, 6 lletres. Joan Manuel. Màster. Màster, correcte, un màster. Pasta de farina amb bocins rodons típica del nord d'Àfrica, amb què no et calen coberts, amb la C, 6 lletres. Jordi. Cuscús. Cuscús, correcte. Menja amb les mans. Situació sovint imprevista que, segons la megafonia, és la causa del retard del tren, amb la I, 10 lletres.
Joan Manuel. Incidència. Incidència, correcte. Que té obertures que el travessen com un totxo o algú ple de piercings amb la P 8 lletres. Jordi. Perforat. Perforat, correcte. Acció d'estrenya algú amb els braços que els més afectuosos regalen al carrer amb la A 8 lletres. Sergi. Abraçar. Abraçada. Calla, que només en pots dir una. Oh. A veure si el Jordi sap quina paraula és. Com pots tornar a llegir? Sí, home, acció d'estrenya algú amb els braços que els més afectuosos regalen al carrer. Abraçar. No! Ole, ole tu. A l'APM vas. No! Meva, no? Sí, deu ser teva, Joan Manuel. Com abraçada. Em diguis, abraçada. Si te l'havia dit el Sergi. Que bona. Sabia greu. Jordi. Moltes gràcies. A l'APM va. Jordi. Digue'm, digue'm. Jordi. Digue'm, digue'm. Que m'escoltes. Sí, t'escolto. Ho torno a repetir, eh? Va, la següent diu... Vegetació adherida al sol que decora el pessebre i la dutxa on no ficaries mai el peu. Amb la M, 5 lletres, Sergi. Molsa. Molsa, correcte. Música popular dels Estats Units que ballem amb botes i barretes, ritme de punta i taló, amb la C, 7 lletres. Country. Sergi... Hosti, sí senyor, sí, sí. Em balles de country? No fas pinta. Però ara t'ha delatat aquesta definició. I l'última, tall en forma de disc, com el tros de cogombra que em poso a cada ull abans d'anar a dormir. Amb la R, 7 lletres, Joan Manuel. Rodanxa. Rodanxa, sí senyor, rodanxa. Tall de cogombra. Doncs ja ho tenim, eh? Ja tenim tots els punts a la prova repartits. De moment, se n'endú la meitat el Joan Manuel amb 60 punts, empatats a 30 el Sergi i el Jordi. Bé, avui al Gran Dictat ens retrobem amb un clàssic de l'última temporada, l'Ofegat. Ja sabeu, en un minut de temps, trobar un parell de paraules és la missió dels nostres concursants, intentar que el nostre porquet no s'ofegui. Pobrissó. Pobre. La pista per trobar el primer mot és... És una mica romancera. A. E. I. R. No. N. Tampoc. S. No. Diu l'òrgan masculí principal. L? Sí. Tens dos errors. C? Sí. G? Sí, senyor. Cigala. Cigala, correcte, sí, sí. No calia que la llegeixis, ja, ja. És molt explicativa. A. E. I. Una. O. Una altra. Dues. C. I una amb accent. Sí, senyor. Té. Molt bona. Acotació, sí, sí, present al marge d'un escrit. Doncs Joan Manuel, 60 puntets per tu. Enhorabona, no ha perdut la pràctica aquest home. Vinga. Jugant a l'ofegat. Va, Sergi, som-hi amb la primera pista per tu. Diu, conté aigua. A. E. No n'hi ha cap. I. Dues. O. O. M. No n'hi ha cap. R. Tampoc. Diu, conté aigua i és més d'estiu. P. No. Ostres, que malament. Un... Sí? Ah, no, una P. Sí. Una P, sí. Havia entès B. I conté aigua. Conté aigua i diu, és piscina. Més d'estiu. Sí, senyor, piscina, ben vista. La següent, perfuma els plats. Els plats, A. No. E. I. Dues i una I. Perfuma els plats. Perfuma els plats. O. No. P. Tampoc. Tira, tira. U. No. R. S'utilitza com a condiment dels plats. Gingebre, era gingebre, la cuina japonesa molt present. Doncs llàstima, Sergi, te n'endús una, 30 puntets. Els 30 punts de la piscina. Doncs temps ara pel Jordi. Jordi, escolta'm, eh? Sé que em sents. Sí, sí. També sé que no m'escoltes. Ara t'ho demano, si us plau, la primera pista per tu.
implica dos o més bàndols? A. Una. E. Una altra. I. No n'hi ha cap. O. Tampoc. R. Sí, bona. Guerra. Guerra, correcte. Implica dos o més bàndols. La següent. Té aires francesos. A. Una. O. Una altra. U. No. E. Tampoc. I. Sí, senyor. S. Bona. Té aires francesos. Croissant? Sí, senyor. Croissant, correcte. Molt bona. Bé, Jordi, bé. Ara me n'alegro perquè m'has escoltat, a banda de sentir-me. 60 puntets per tu. Ben fet. Bona. Doncs ja tornem a tenir els nostres tres concursants a taula, asseguts als tamborets, per jugar ara als anagrames. Recordeu, us dono una paraula, heu d'anar jugant amb les lletres fins a formar-ne una de nova. Comences, Joan Manuel. Busquem l'anagrama d'en Covin. En algunes empreses és col·lectiu. Conveni. Conveni col·lectiu, correcte. Torre. Treure el gas acumulat. Rotar. Correcte, sí, sí. Colors. N'hi sol haver un entre el terra i la paret. Entre el terra i la paret. La següent. La següent diu galanteries. Televisió, ràdio, per a tots els públics. Televisió, ràdio, per a tots els públics. Canviem. Si no la veus, tornem. Sí, sí. A l'anagrama de colors. N'hi sol haver un entre el terra i la paret. Com? Sòcol. Sòcol, correcte. I la següent, galanteries. Televisió, per a tots els públics. Ui. Que emet tot tipus de programes. Generalista. Ah, clar. Generalista. Complicat, això. Bé, Joan Manuel, 3 de 4, està bé, 60 punts per tu. Bona, bona, bona. Bona participació a la paraula amagada. Esperem que el Sergi també en tingui una de bona. La primera, Sergi, per tu. Petit, evita que et pengis medalles. Tipet? Tipet, no, no. Canvia el carnet. Va, la següent. Com, cònics, un tuit ho és. Un tuit ho és. Cònic. Tant busquem un adjectiu que es pugui aplicar a un tuit. Sí, tens... sí... Ni. Vols passar al següent? Sí, va. Sí, perquè no veig clar, això. Desferrat. Generadors de mocs i esternuts. No se m'ho dia, eh? Generen mocs i esternuts. Pues, doncs passem al següent. Passem, sí. El següent és el marisc. Closca. Testa. Cap. També se'n diu... Carisma, no. Com? Carisma, no. Ui! No hi ha dues as. Només n'hi ha una. Què m'has dit? Res. Què em deies? Què em deies? Zero, eh? Crisma. Crisma. Oh, oh. Ah, crisma. Ai, ai, ai. Va, la primera que vèiem, el... evita que et pengis medalles, era pitet. Ai, el pitet. Cònics, un tuit ho és, era concís, missatge breu. I desferrat, l'anagrama de desferrat que buscàvem era refredats, els generadors de mocs i esternuts. Ai, Sergi, amb aquesta cara ho pagues. Això vol dir que cap puntet pujarà al teu marcador. Es passa complicat, el tema. Sí, sí, sí. Doncs Jordi, a veure què fas tu. Escoltar-te'n. Molt bé. Ah, sí, exacte. El primer per tu diu... Suat, ja no és verge. Aust? Aust, home. Podem inventar coses, eh? Saut? Saut. Següent, següent. La següent. Anagrama de perdura, netejar l'aigua a fons. Següent. La següent. Anagrama de concertat, cada cop és més precari.
cada cop és més precari. Següent. La següent és anastarà, fa joies de feltre i cendrers de fang. Ratatouille. Sí. Vols passar el primer? Següent. Val, següent, tornem. Suat. Va, quatre lletres només. Ja no és verge. Un objecte... Usat. Ah, ara, molt bé. Doncs vinga, perdura, netejar l'aigua a fons. Com es neteja l'aigua? Es renta. Però com has de rentar l'aigua? L'aigua ja ve... Amb clor, no ho sé. Com? Es filtra? Si anaves bé, ja. Depurar. Oh. Netejar l'aigua a fons. Era depurar. L'anagrama que buscàvem de perdura. Tenies per aquí el de concertat, cada cop és més precari, contracte. Ja sé que tu tens un contracte milionari. Això, sí, clar. No has entès bé la pista. Sí, jo fa temps que no em veig de contracte. I tenies l'anagrama de Nastarà, fa joies de feltre i cendrers de fang, és artesana. Doncs, Jordi, una. Això són 20 puntets més. Esteu deixant escapar el Joan Manuel, eh? Després dono 50 Jordi. Euros, que em cauen cada a començar. Sí, ah, ja deia jo, perquè és sospitós, tinc això. Aquí... Doncs bé, repassem marcadors, així veureu com aneu. De moment guanya el Joan Manuel amb 180 punts, 110 al Jordi, 60 al Sergi. I ara és el moment de lligar-vos bé al sofà de casa, no fos cas que us enfilessiu per les parets amb la foto que us mostraré ara. Benvinguts a una nova lliçó de Català Incorrecte, una secció per ajudar-vos a destrossar una miqueta més el català. Avui, el català incorrecte als dies festius. Si voleu un bon calendari, no en compreu mai un que us digui en quin dia cau Diumenge de Rams. En lloc de Diumenge de Rams, en Català Incorrecte heu de dir això d'aquí. Diumenge de Ramos. Ja era hora que el Sergio Ramos tingués un dia dedicat a ell, eh? Llàstima que no caigui en 28 de desembre. Doncs bé, si teniu fotografies embarrades com aquesta, ja ho sabeu, ens les podeu fer arribar a tv3.cat/elgrandictat. Nens i nenes de Catalunya, si les úniques assignatures de l'escola que us van bé són el català i la plàstica, enhorabona. Us necessitem el Gran Dictat. Dibuixeu com us agradaria que fossin les ulleres del Lletra a Lletra i jo les fabricaré pels nostres concursants. Bicicletes, pingüins o unes autèntiques ulleres de sol. A aquestes me les quedo. I si els pares volen presumir, canviïn les vostres propostes. Bé, diuen que les meves ulleres són grosses. Això és perquè no heu vist les ulleres del Lletra a Lletra d'avui. Aquí les teniu. Unes ulleres que ens envia l'Enric Jaume des de Santa Coloma de Farners. Gràcies, Enric, per aquest dibuix. Doncs aquí les teniu, les ulleres de l'Enric, avui circularan davant de les tres cares dels tres concursants del Gran Dictat d'avui. El Lletra a Lletra, l'última prova abans de passar al Gran Dictat final. Començo, Joan Manuel. Molt bé. Rateta. R-A-T-E-T-A. Correcte. Càlcul. C-A amb accent L-C-U-L. Correcte. Nadala. N-A-D-A-L-A. Correcte. Sidral. S-I-D-A-R-A-L. Correcte. Vienès. V-I-E-N-E amb accent obert, S. Correcte. Intercanvi. I-N-T-E-R-C-A-N-V-I. Correcte. Agarrat. A-G-A-R-R-A-T. Correcte. Eloqüència. E-L-Geminada. No, torna ja. E-L-O-Q-U, amb dièresi. E amb accent obert, N-C-I-A. Correcte. Barrueria. B-A-R-R-U-E... No, torna-hi. Barrueria. B-A-R-R-O-E-R-I-A. Correcte. Somàtic. S-U-M-A... No, torna-hi. Somàtic. S-O-M-A amb accent, T-I-C. Correcte. Numeral. N-U-M-E-R-L. Correcte. Enxaneta. E-N-X-A-N-E-T-A. Correcte. Malmetre. M-A-L-M-E-T-R-E. Correcte. Sibilant. S-I-B-I-L-A geminada... No torna, és sibilant. Temps, doncs allà ens quedarem. 13, Joan Manuel, 130 punts més per tu. Clar, aspirant el Joan Manuel a arribar al Gran Dictat final. Però encara queda veure què farà el Sergi i què farà el Jordi. Va, Sergi. Està difícil, això. Ànims, home. Però què és aquesta poca fe? Vinga. Preparat? Ja saps que mai ho estic. Ja, ja.
Quan em diguis. Però jo t'ho he de preguntar. Ja pràcticament t'ho pregunto per educació. Està bé, està bé. Doncs vinga, som-hi. Bomba. B-O-M-B-A. Correcte, piruleta. P-I-R-O. No, torna-hi. P-I-R-U-L-E-T-A. Correcte, concret. C-O-N-C-R-E-T. Torna-hi, torna-hi. C-O-N-C-R-E-T. Correcte, rauxa. R-A-U-X-A. Correcte, episodi. E-P-I-S-O-D-I. Com? Torna-hi, torna-hi, episodi. E-P-I-S-O-D-I. Correcte, oleic. Perdona? Oleic. Com? Oleic. O-L-E-I-C. Correcte, suggerir. S-U-G-G-E-R-I. R. Correcte, garrafal. G-A-R-R-A-F-A-L. Correcte, llengüeta. L-L-E-N-G-U-E-T-A. Correcte, risible. R-I-S-I-B-L-E. Correcte, fricativa. F-R-I-C-A-T-I-V-A. Correcte, somnàmbul. S-O-M-N-A-N. Ui. Doncs aquesta no entrarà, Sergi, però n'has fet 11. Bueno. Per tant, 110 punts que s'endú el Sergi. Gràcies. Endavant, Jordi. El Jordi que va per feina. Doncs recorda, Jordi, el que t'he estat dient durant tot el programa. Escolto. Ara. Ara t'escolto. La primera. Paquet. P-A-Q-U-E-T. Correcte, rectal. R-E-C-T-A-L. Correcte, agència. A-G-M-X-N-O-B-E-R-T-N-C-I-A. Correcte, descuit. D-E-S-C-U-I-T. Correcte, caldera. C-A-L-D-E-R-A. Correcte, manaire. M-A-N-A-I-R-E. Correcte, frisar. F-R-I-S-A-R. Correcte, elevació. E-L-E-V-A-C-I-O-M-X-N-T-A. Correcte, sincronia. S-I-N-C-R-O-N-I-A. Correcte, hipertens. H-I-P-E-R-T-E-N-S. Correcte, dinovena. D-I-N-O-V-E-N-A. Correcte, rampell. R-A-M-P-E-L-L. Correcte, ganàpia. G-A-N-A-P. No, torna-hi, ganàpia. G-A-N-A amb accent P-I-A. Ara sí, pare nostre. Que estem al cel. Sí, sigui santificat. P-A-R-E-N-O-S-T-R. Correcte, derogable. D-E-R-O-G-A-B-L-E. Correcte, infinitat. Molt bé. Molt bé, Jordi. 15, n'has fet 150 punts d'una tacada que s'endú el Jordi d'aquesta prova. Doncs el millor en el lletra a lletra, el Jordi, col·loca't aquí. Doncs veniu, veniu tots tres i mireu aquella càmera, sisplau. Veieu aquest pilotet vermell? Sí, sí, aquí. Doncs bé, que us vegin ben frontalment des de casa, pentineu-vos, especialment un de vosaltres, que és qui es quedarà amb mi. Això vol dir que haurà de marxar. Aquí tenim les puntuacions finals. Doncs mira, avui passen el Joan Manuel i el debutant, el Jordi. Enhorabona, tots dos, ja podeu marxar. I jo em quedo amb el Sergi. Mira cap aquí, Sergi. Què? En algun moment havia de passar això. Ja. Què hem de fer? Home, encara que he tingut bastant... Recorregut, bastant, no? Sí? Sí, no t'ho esperaves? No, gens. No? No, no. Doncs bé, faig un resum. 4 programes amb nosaltres, déu-n'hi-do, i 535 eurets que te'ls emportes ja cap a casa. I a banda, un gran regal. Tu ja saps que totes les modes tornen, fins i tot la tan temuda moda dels anys 80, d'anar escoltant música amb el lloro a les espatlles. Per això et vull regalar el meu radiocasset vell de l'adolescència. Passa, passa per aquí. Carrega-te'l a les espatlles per tu. Adéu-siau, que vagi molt bé. Creus que les ulleres de l'Òscar Dalmau s'hi poden veure les respostes reflectides? Comprova-ho venint a concursar al Gran Dictat. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Ai, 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 arribem al Gran Dictat final. 6.240 euros en joc i un parell d'aspirants avui. El Joan Manuel contra una cara nova, la del Jordi. Us presento primer el Jordi. Jordi González, que ve de Vilafranca.
músic i informàtic. Oi que sí, Jordi? Això diuen. Això diuen. Sí. Home, si no m'ho dius tu. Doncs us ho dic jo, sí, sí, és músic informàtic. I el Joan Manuel Paños, que ja el coneixereu més, us sonarà aquesta cara, que ve de Sant Pere de Ribes, mestre de primària, 19 programes amb nosaltres, 4.275 euros. Molta sort a tots dos, gràcies, perquè aquí comença el gran dictat final. Primer nivell, 5 paraules. I avui estic generós. Avui us donaré 15 euros per gràcies, paraula ben escrita. La primera, protagonista. Protagonista. Jo diria que els primers 15 ja cauen. Ja han caigut. Bé. Contrast. Contrast. Amb una ST final, correcte. Orgasme. Ui. Què rieu? No, saps? Res, coses nostres. No res. Ahà. O-R-G-A-S-M-E. Ben escrita. Correcte. Per no haver-ne sentit mai cap. No, no. Trobo saber com s'escriu no vol dir res. Ja. Nociu. Nociu. Que fa mal, que perjudica. Nociu. L'escriviu amb N-O-C-I-U. Doncs 4 de 4. I la cinquena és rovell. Pots repetir, sisplau? Rovell, la massa groga que hi ha a l'interior dels ous, dels ocells i dels rèptils. El rovell. Amb O i amb B baixa. Correcte. Doncs ja en teniu 5. No me'n queden més d'aquest primer nivell. I això vol dir que tots dos passareu al segon amb 6.240 euros a la butxaca, a banda dels 75 que ja porteu acumulats. Passem al segon. 4 paraules. 25 euros cadascuna. Defalliment. El fet de perdre les forces físiques o morals. Defalliment. I la sisena també la tenim bé. Buscater. No mosqueter. Buscater. La persona que fa llenya al bosc. El buscater. Un l'escriu amb Q-U-E, l'altre amb C-A. Doncs només un de vosaltres la té ben escrita, per tant, n'hi ha un que acaba de perdre el pot ara mateix. Sí, sí. Sap greu, però és així. Per culpa de buscater. Ha fet llenya. Herpes. Herpes. Inflamació de la pell d'origen víric. Un herpes. Doncs mira, amb H, E-R-P-E-S, correcte. Aquesta sí, tots dos. I l'última, talús. Talús. Inclinació del parament d'un mur o d'un terraplè. Talús. Dubtes. Dubto, dubto. Darrere la T. Sí, la neutra. Qui anirà? Una O. Nou. Vinga, va. Esteu entre l'A i la E. Talús. Un ho escriu amb B, l'altre amb A. Doncs un de vosaltres, només un la té. Bé, ben escrita. És qui em porta 9. 9 paraules dictades, 9 encerts un de vosaltres. Això vol dir que continua endavant cap al pot. 6.240 euros avui en joc al gran dictat final. Passem al tercer nivell. 3 paraules. I els primers 75 euros per starter. Starter. El dispositiu auxiliar del carburador en els motors d'explosió. Starter. Accentueu la A. Ben escrita. Molt bé, correcte. A 5 paraules un de vosaltres endur-se el pot.
Despassegar. Despassegar. Vol dir gastar sense mesura. Despassegar. Gastar sense mesura. Especialment els béns conté. Despassegar. Aposteu tots dos per les dues S's. Doncs això va amb C. Ostres. Cap dels dos s'endurà el pot avui, eh? Oh. I mira que un de vosaltres... Oh. I anava ben directe. Doncs bé, ens en queda una d'aquest tercer nivell. John serà. John serà. Gènere de plantes herbàcies de la família de les ciperàcies. És un terme de botànica. Jonsera. Amb la mateixa arrel de jong. De jong, jonsera. Oh, puc corregir? Corregeix, Jordi. Gràcies. Ah... Clar, perquè jo us he dictat Jonsera, no Jonsera. Vols corregir, Joan Manuel? Com has dit, perdó? Jonsera. Ah, sí. Ah, sí, home, sí. Que amable sí, sí. Que ets. És molt bo, l'Òscar. És molt bo. Després molt direu bo. Que sóc un mal parit i no, tot allò. No, no, qui ho diu això? Ningú. Us he corregit perquè guanyeu 75 euros tots dos, eh? Jonsera. Això va amb un accent tancat. Que més empifiat. I amb C trencada i una A després de la C trencada. Oh. Vull dir que... És molt bo, és molt bo. Home. Ja vas treure a mi tanta maritat. M'agrada sentir-ho, de tant en tant, de tant en tant m'agrada sentir-ho, que sóc bo amb els concursants. Doncs bé, cap dels dos s'endú els últims 75 euros, com haureu pogut comprovar. I això... està en 50 euros de diferència. Passem al quart nivell. Dues paraules. 150 euros per paraula ben escrita. Notodòntids. Notodòntids. És una família d'insectes de l'ordre dels lepidòpters. Notodòntids. Un terme de zoologia. Ja tenim la N. Sí, molt bé. El més clar que tenim. Hauríem d'anar rapidets, sí? Notodòntids. Aquí les os i les us poden entrar en joc. Notodòntids. Va. N-O-T-O-D-O amb accent obert, N-T-I-D-S. Cap U. Tot os i una I. Per tant, cap dels dos s'endurà 150 euros. Però en tinc 150 més per la paraula surbàjara. Surbàjara. És un instrument. Cordòfon pinçat. Un instrument de corda. Surbàjara. Una paraula d'origen indi, que vol dir melodia primaveral. Com es deu escriure el nom d'aquest instrument de corda? Surbàjara. Surbàjara. Ho tenim. Amb bac intercalada, sí senyors. I accent a la A. Però? Jordi. S-U-R-B-A amb accent H-A-R-A. Cap dels dos, eh? Llàstima, va, perquè aquest quart nivell no suqueu cap punt. Fatal. Doncs ens en queda una. Passem al cinquè i últim nivell. 300 euros si l'escriviu bé. Agafo aire. Bueno, mineral. Eh? Mineral. I amb benzida. L'última paraula és... Quà. Ja està? Ja està. Ostres. Quà. Grup de llengües africanes nigerocongoleses parlades per diferents pobles de raça guineana entre el Bandana i el delta del Níger. Quà. Podria dir català... Terme de lingüística que en aquesta família de llengües vol dir gent. Apa. Apa.
Després també hi ha queixes, és que són massa llargues les últimes paraules. Quà? És una paraula... adaptada. Adaptada o és original? Doncs això no... és una paraula. Val. Sí, sí. Em serveix. Aquesta pista és una paraula. Ai. Quà? 50 euros de diferència ara mateix. Aquesta en val 300. L'escriviu de maneres diferents. Ah, coi. Doncs mira, qui anava perdent l'ha escrit correctament i, per tant, s'endurà 500 euros rodons. El Joan Manuel! Sí, senyor! Quà, K-P-A. Doncs gràcies a Quà s'endú avui el gran dictat final. Un més, el Joan Manuel, que s'ha dut 4.775 euros. Doncs amb el Jordi tornaran a coincidir el pròxim gran dictat aquí a TV3. Us hi esperem, eh? Adéu-siau, que vagi bé. Ui, aquesta última. Aquí, l'ha de passar al banc. I l'accent de l'altre no l'he pujat, perquè el millor és aquest.